El Club Natació Olot afrontava aquest dissabte un dels partits més atractius de tota la temporada per a l'equip garrotxí. El derbi davant del Club Natació Banyoles es preveia descafeinat pels locals pel fet que la passada jornada no van aconseguir mantenir-se amb opcions de jugar la segona part del campionat en la Lliga dels Millors. Però els olotins s'ho van prendre amb molta professionalitat i van fer un gran partit. Els de Nelson Ravinyà van demostrar molta ambició, ja que el rival sí que podia assolir la quarta plaça amb una victòria a la capital de la Garrotxa. Els locals van començar d'allò més endollats. El porter garrotxí va aturar amb seguretat les ocasions visitants i els de Nelson Ravinyà van estar brillants en atac. A la primera part del partit ja van aconseguir sentenciar amb una diferència de 5 gols i en els darrers dos quarts es van dedicar a ampliar el resultat i agradar al públic, que va omplir les graderies de la piscina del Club Natació Olot. Al final, clara victòria per als olotins en un derbi amb bon joc i pluja de gols per part dels jugadors de Nelson Ravinyà. Hem treballat durant la setmana preparant aquest partit. És veritat que el tenien el seu jugador principal sancionat. Nosaltres vam jugar amb aquesta base. En defensa vam estar molt seriosos. I en atac, malgrat els 13 gols, a pesar dels 13 gols, hem perdonat massa. D'aquesta manera, el Club Natació Olot es quedarà en la sisena posició i lluitarà fins al final en la segona part de la Lliga. Els del Pla de l'Estany no van poder aturar les ganes de l'equip de Ravinyà i possiblement la pressió els va jugar una mala passada. Ara ja no tenen opcions de quedar entre els quatre primers i la seva posició final serà el cinquè lloc, just per davant del Club Natació Olot. Però el Banyoles tindrà l'oportunitat de reivindicar-se en la segona part del campionat, també contra Olot, en aquesta segona catalana de waterpolo.